Els boscos, en bona mesura, donen forma al planeta tal com el coneixem. Cobreixen gairebé un terç de la superfície terrestre emergida i acullen bona part de la biodiversitat que tenim en el nostre planeta. A més, controlen també els cicles biogeoquímics globals, els cicles del carboni, els cicles de l'aigua. Per fer-nos una idea, per exemple, doncs els boscos absorbeixen aproximadament un terç de la quantitat de diòxid de carboni que emetem a l'atmosfera, dels gasos d'efecte hivernacle que emetem a l'atmosfera. I pel que fa a l'aigua, que potser és encara més impactant, pels boscos circula aproximadament, o pels troncs dels arbres, per entendre'ns, circula aproximadament tanta aigua com per tots els rius de la Terra. És a dir, realment controlen com es produeix aquest cicle de l'aigua a escala del planeta sencer. Si ho pensem des d'un punt de vista més antropològic, encara més humà, doncs especialment la fusta és un material que ha estat probablement un dels materials més importants en la història de la civilització, perquè bàsicament ha estat el material de construcció més important que hem utilitzat els humans i també la font d'energia més important que hem fet servir al llarg de la història. És, doncs, evident que si no hi hagués boscos, nosaltres tampoc hi seríem. Un aspecte important sobre els boscos és que tenen aquesta aparença d'estabilitat, no? De ser una cosa que no canvia gaire amb el temps, però això no és cert. Els boscos canvien, el que passa és que canvien a un ritme que a la nostra escala és lent. Però sabem ara perfectament que la distribució, la tipologia dels boscos canvia i bàsicament ve determinada pel clima. No trobem, per exemple, doncs, boscos en zones que són massa fredes, com latituds molt altes, cims de muntanyes, o a zones extremadament càlides i seques, com els deserts. El tipus de boscos que tenim doncs, també depèn del clima, no? Només tenim boscos tropicals en zones que són, bueno, selves, diguem-ne, en zones que són molt, molt humides i amb temperatures relativament altes, en latituds baixes. I, a més, sabem que durant la història de la Terra aquests boscos han anat seguint els canvis que s'han anat produint en el clima, no? Alguns d'aquests canvis s'han doncs, produït fa milions d'anys i, per exemple, tenim testimonis molt espectaculars en aquests boscos petrificats que hi ha en algunes zones de la Terra que corresponen a selves tropicals i que ara estan en zones que són desert, no? Per tant, il·lustren aquest canvi radical en les condicions i en el tipus de bosc. I altres canvis són més recents. Fins fa, amb prou feines, 4.500 anys, doncs, hi havia zones del desert del que és ara el desert del Sàhara que eren boscos tropicals i prats tropicals. Va haver un canvi en les condicions hidrològiques de la zona i això va fer que la tipologia dels boscos canviï radicalment fins a, de fet, que els boscos desapareguessin i tinguéssim el desert que tenim ara mateix. No? Per tant, una mica una idea que tenim, que coneixem perfectament, que sabem perfectament, és que si canvia el clima, a mig termini els boscos també canvien. I justament ara mateix ens trobem en una situació en la que el clima està canviant i més no està canviant per una... o no només està canviant per temes externs, sinó que l'estem canviant nosaltres. No? És evident que la magnitud de l'efecte hivernacle depèn de nosaltres mateixos, en el sentit que depèn de les emissions de diòxid de carboni que fem a l'atmosfera, però també és important entendre que depèn de la pròpia resposta dels boscos, per això mateix que hem dit abans que absorbeixen una part important d'aquestes emissions de gasos hivernacle. I, malauradament, les evidències apunten a que la capacitat dels boscos d'absorbir aquests gasos hivernacle es reduirà a mesura que el canvi climàtic faci que les condicions siguin més seques i més càlides. I això ja s'ha observat doncs, en sequeres als anys 2005, 2010, 2015, per exemple, a l'Amazònia, a escala regional, en les zones tropicals. S'ha vist també en el context del continent europeu després de les onades de calor dels anys 2003 i més recent el 2018. I tot això ens fa entendre d'alguna manera que els boscos són protagonistes del canvi climàtic en realitat per partida triple. No? D'una banda, són l'origen dels combustibles fòssils que fem servir i, per tant, de les nostres emissions de diòxid de carboni que corresponen a restes vegetals que es van produir fa centenars de milions d'anys, que ara nosaltres estem desenterrant i utilitzant. També són protagonistes com a reguladors de la concentració d'aquest gas, del diòxid de carboni, a l'atmosfera i, finalment, com a sistemes d'alerta especialment sensibles a aquests canvis en el clima. La qüestió, doncs, no és si els boscos canviaran, perquè ho faran, sinó com canviaran i, sobretot, com de prop estem que es produeixin canvis molt radicals, canvis substancials en els boscos que coneixem. El fet de que en les darreres dècades hem documentat centenars de casos de mortalitat forestal induïda per sequera, inclosos a casa nostra, doncs, els episodis que es van produir l'any 94, el 2005, 2012, 2016... suggereixen que no estem lluny d'aquests llindars de canvi en els boscos.
Però també sabem que els boscos tenen una capacitat molt gran d'ajust i d'alguna manera adaptar-se a les noves condicions i mantenir les seves característiques bàsiques malgrat patir pertorbacions importants. No? Exemples d'això que tots coneixem, doncs, pot ser la capacitat de rebrotar de moltes espècies mediterrànies després dels incendis, després de les sequeres, etc. Per tant, una mica la clau en la que ens trobem és establir una mica quins són els punts de no retorn a partir del qual, o sigui, aquests límits a partir dels quals els sistemes forestals que tenim ara mateix col·lapsen i són substituïts per ecosistemes diferents, que poden ser un altre tipus de bosc, poden ser un matollar, o en casos extrems podrien ser sol nu, com vèiem en l'exemple anterior del Sàhara. També hem de tenir present que els boscos han estat modificats pels homes des de temps immemorials, i això és especialment cert en zones molt antropitzades i habitades des de fa molt de temps, com la península Ibèrica. Per exemple, en el cas de Catalunya, en els darrers 100 anys hem patit canvis molt grans tant en la distribució com la tipologia de boscos, que tenen a veure doncs, amb el fet que els usos del sol han canviat. No? Moltes zones agrícoles han estat abandonades, especialment en l'últim segle. També l'explotació forestal s'ha fet molt menys intensa perquè molts productes que obteníem del bosc, com per exemple la fusta i la llenya, han passat a ser bastant menys preuats i, per tant, l'incentiu per explotar-los doncs, s'ha reduït. I això ha fet que, de fet, a casa nostra, i això passa a moltes zones temperades, diguem-ne, de latituds mitges, la superfície total de bosc ha canviat. I el tipus de bosc que tenim, comparat amb el de fa 100 anys, és realment molt diferent. No? Aquests canvis, els canvis aquests que esmentava anteriorment relacionats amb el clima, els hem d'entendre conjuntament amb aquests canvis que tenen més a veure amb el nostre impacte directe sobre els boscos. Aquests canvis, o sigui, el fet que els boscos canviïn, en realitat no és ni bo ni dolent en si mateix, tot i que el que hem de tenir molt present és que si es produeixen de manera imprevista acostumen a ser negatius per la societat, és a dir, que per entendre'ns, els béns i serveis dels quals ens proveeixen els boscos acostumen a veure's afectats i, per tant, acostumen a ser un problema per a les societats on es produeixen. És també important ser conscient que els boscos del futur, per tant, vindran determinats en bona mesura per les nostres accions i, com deia abans, pel que passi amb el canvi climàtic, ja sigui amb aquest efecte més indirecte lligat al canvi del clima, com directament amb les polítiques de gestió i de gestió del territori que implantem. I al final el que és important que tots tinguem present és que el futur dels boscos, per tant, està en una mesura, en una part important a les nostres mans, però que també el nostre va unit al futur d'aquests boscos.